Bé, doncs bon dia i benvinguts a una roda de premsa típica de l'Ajuntament de Vinaròs, que la veritat que se fa molt estrany fer les rodes de premsa a través d'una pantalla de l'ordinador. Bé, bàsicament el que és la roda de premsa que convoquem avui és per explicar i donar a conèixer, si no han sigut ja donades en anterioritat pels mitjans de comunicació, de premsa escrita i de ràdios i televisions, el que són les mesures que afecten després de lo que és el decret de la Generalitat Valenciana del passat dimecres, les que afecten directament a lo que és la ciutadania de Vinaròs. Com saben, s'ha tancat el que és els bars, restaurants i cafeteries. A partir d'avui ja deixen de prestar aquest servei fins al 3 de febrer, a priori. També s'avança el que és el tancament del servei de comerç fins a les 6 de la tarda. Aquí hi ha que recordar que el que són els comerços d'activitat essencial, diguéssim, de menjar, ortopèdia, farmàcia, estos tenen el que és la possibilitat de mantenir el que és el seu horari de manera habitual i a partir d'aquí ja entren en el que són disposicions que afecten a el que és l'esport, que aquí hi ha que recordar que l'esport ja nosaltres una setmana d'antelació ja vam tancar el que eren les instal·lacions esportives en una mesura cautelar al conèixer el que era la incidència que teníem a nivell municipal. Ara és la Generalitat la que aplica aquesta mesura de tancament de totes les instal·lacions esportives. Aquí hi ha que recordar que han estat molts de ciutadans els que s'ho han preguntat en les últimes hores de quin era el grup màxim que podien sortir per a fer esport a l'hora de córrer, d'anar en bicicleta. Hi ha que recordar que són 6 persones les que poden anar màxim en grupetes de ciclisme, en grups per a fer atletisme. Per tant, hi ha que ser molt cautelosos en aquesta directriu perquè tant la policia local, la policia autonòmica, la Guàrdia Civil vetlla per a fer complir aquestes limitacions. Aquí hi ha que sumar i hi ha que recordar que nosaltres des de l'Ajuntament ja portem des de la setmana passada i amb anterioritat tancat el que són els parcs infantils, l'skatepark, tot el que són els espais municipals. La biblioteca municipal només està oberta per a préstec i devolució de llibres. S'ha tancat l'escola d'art. També s'ha tancat l'escola de persones adultes municipal, la que depèn directament de l'Ajuntament de Vinaròs. És cert que està oberta el que és l'EPA d'ensenyament reglat, que és la que depèn de Conselleria, que nosaltres, després de fer la consulta, de moment aquesta no es la deixen tancar, encara que estigui en un edifici municipal, al ser el que és un estudi reglat, no ens permeten el seu tancament, s'ha de donar, això depèn de la Conselleria d'Educació, i de la mateixa manera tenim el CEFIRE també obert a lo que era l'antiga biblioteca, perquè també és un ensenyament reglat i ha d'estar de permanèixer obert, igual que estan els col·legis del nostre municipi i els instituts. Després, com comentava, s'han tancat també totes les instal·lacions esportives, el centre de dia municipal també està tancat per precaució i de la mateixa manera el centre de rehabilitació i integració social, el CRIS, que també romandrà tancat de moment fins al 3 de gener fins al 3 de febrer a l'espera de si les dades evolucionen de manera favorable o no. Nosaltres, l'equip de govern, després de conèixer sobretot les mesures tan dràstiques i necessàries, entenem nosaltres també, que va prendre el Consell aquest passat, van anunciar-les el dimarts, però es van prendre el dimecres en la publicació de lo que és la resolució de tancament de bars i restaurants durant aquest període priori de 2 setmanes i de l'avançament de lo que és el comerç local. Vam estar estudiant, recordem també que el dilluns aprovàvem el que és el pressupost municipal de l'Ajuntament de Vinaròs, que ja contempla una sèrie de partides per ajudar al sector de les petites empreses del nostre municipi, en especial al sector del comerç, però també el que vam estar parlant de que era, la veritat, que una mala decisió cara a lo que són els petits empresaris de l'hostaleria el tancament d'aquestes 2 setmanes. Per tant, es vam reunir de seguida, vam estudiar la viabilitat, perquè recordem que l'Ajuntament de Vinaròs va ser un dels primers de tota la província en posar o de l'exempció de l'ocupació de via pública per a bars, restaurants, en el que és per instal·lar les cadires i les taules de les terrasses i, per tant, vam creure, després de mantenir una reunió ahir de l'equip de govern, una decisió que crec que serà important per ajudar a tots els empresaris locals. Jo l'anunciarà aquesta mesura el primer tinent d'alcalde Marc Albella, de Relacions Institucionals i de Promoció de la ciutat. Creiem que és una mesura que podem emprendre de manera directa, sense
també comprometre molt el que són els nous comptes de l'any 2021. Així ho ha treballat i així ho ha transmès també la regidora d'Hisenda, Maria Cano, després de fer l'estudi econòmic. I, per tant, jo, Marc, et cedeixo la paraula i fas tu l'anunci d'aquesta mesura. Bé, moltes gràcies, alcalde. Bon dia a tothom els que ens acompanyeu en aquesta roda de premsa, com bé dèiem, atípica. Efectivament, després de reunir-nos, tant la regidora d'Hisenda, Maria Cano, com el propi alcalde, per part de la regidoria de promoció de la ciutat vam estar posant a sobre la taula diverses mesures respecte a una situació que és la de l'hostaleria local, que és bastant delicada. Més en quant, durant, en principi, 14 dies hauran de tancar completament la seva activitat, només poden fer servei per emportar. Com ja ha dit l'alcalde, des del maig del 2020 fins al maig del 2021, l'equip de govern ja va aprovar l'exempció d'ocupació de la via pública, no només per a bars i restaurants, sinó també totes aquelles taxes referent a les parades del mercat, a les parades també del mercat ocasional del dijous, i que en un total aproximadament minvaven els ingressos de l'Ajuntament en 320.000 euros. Això era el que l'Ajuntament de Vinaròs des del maig del 2020 al maig del 2021 deixava d'ingressar en aquest sentit. Donada l'actual situació, per part de l'equip de govern, hem fet comptes, juntament, com bé deia la regidora d'Hisenda, Maria Cano, i hem decidit que allargarem, en principi, només per a bars i restaurants, estem parlant de terrasses i cadires, l'exoneració de la taxa de l'ocupació de la via pública des del maig del 2021 fins al desembre del 2021. Estem parlant que allarguem tot el període, tot l'exercici de l'any 2021 per a que tots els bars i restaurants de Vinaròs que tinguin una terrassa a la seva via pública no hagin de pagar, repeteixo, no hagin de pagar cap tipus de taxa a l'Ajuntament. Els primers comptes que hem fet ens diuen que estem parlant aproximadament d'uns 70.000 euros, fa falta revisar aquests comptes que són inicials, i són 70.000 euros que possiblement l'Ajuntament de Vinaròs deixa d'ingressar. Repeteixo que aquesta mesura, en aquest cas, i a diferència de la que hem aplicat des del maig del 2020 fins al maig del 2021, només afecta a l'hostaleria local. Sí que m'agradaria dir que aquells establiments que s'estan beneficiant actualment d'esta exoneració de la taxa de la via pública han vist com quantitats que van des dels 1.000 euros o 500 euros fins als 2.900 euros són quantitats que han deixat de pagar l'Ajuntament per ocupar la via pública. Això s'afegeix també a la voluntat de l'Ajuntament, com s'ha portat fent fins ara, i és que aquells establiments que tinguin una terrassa i es puguen ampliar, sempre baix els paràmetres de mobilitat i de seguretat que marca la policia local, l'Ajuntament de Vinaròs també està en disposició d'oferir-los aquestes ampliacions. El que intentem és que durant tot aquest any 2021, sobretot, aquesta mesura afectarà molt fortament als mesos d'estiu, que és quan més se treballa per part de l'hostaleria, doncs puguen treballar en garanties i que durant tot l'any 2021, insistixo, partint des del maig del 2021 fins al desembre, no hagin de pagar cap tipus d'ingrés o, en aquest cas, ocupació de la via pública a l'Ajuntament de Vinaròs. Aquesta mesura justament serà comunicada a partir d'avui, ja que justament tenim una reunió en el sector d'hostaleria per a començar a preparar diverses jornades gastronòmiques i el calendari gastronòmic, i a partir d'avui ens posarem també en contacte per tal de comunicar aquesta mesura. Per part meva no res més. Agrair la vostra presència. Si hi ha hagut alguna pregunta, estarem en disposició de contestar-la, suposo. Aquí, Marc, només afegir que aquesta exempció de lo que és la taxa d'ocupació de via pública per part de l'Ajuntament fins al desembre també n'hi ha que sumar-li tot el pla d'ajuda que ha encetat la Generalitat Valenciana, el Consell de Ximo Puig, al qual ja l'Ajuntament de Vinaròs ja vam anunciar que ens afegiríem i intentarem ajudar les empreses locals a obtindre el màxim ajuda possible per part de la Generalitat Valenciana. Precisament, Guillem, li volia preguntar sobre aquest fons de cooperació Covid-19. L'Ajuntament aportarà el 20% de l'ajuda que rebi de la Generalitat, és així, no? Sí. María, si vols afegir tu algo. Sí, exacto. Según ha comentado Chimo, aún estamos a la espera de que salga el decreto, pero sí, los anuncios son el 50% Generalitat, 30% Diputación y 20% municipios. Nosotros ya contamos en este presupuesto 2021 con una partida. Veremos en qué condiciones sale y cómo lo podemos hacer, pero vamos, que como ha comentado el alcalde, intentaremos que llegue al máximo número posible y si hace falta aumentar o lo que haga falta, lo haremos. Pel que fa a aquesta ajuda, la tramitaran directament els ajuntaments o dependrà de la Generalitat?
Pues aún tampoco lo sabemos. Nosotros vamos a vamos a empezar a tramitarlo todo como si lo tuviésemos que hacer nosotros y vamos a poner todos los recursos, tanto de personal como técnicos que hagan falta, y una vez llegue la ayuda poder tramitarlo lo antes posible. Entendemos que seremos nosotros, pero como digo, estamos a la espera de que aparezca el decreto y nos diga cómo lo tenemos que hacer. A mi sí que m'agradaria afegir que parlant d'aquest pla i sobretot de fons de cooperació, avui ha sortit la primera mesura publicada d'este pla Resisteix que va anunciar el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig. Aquesta primera mesura són préstecs bonificats de l'Institut Valencià de Finances per a pimes i autònoms de fins a 750.000 euros i la diferència més gran o més substancial és que aquests crèdits tenen uns trams que no reembolsables fins al 30%. És a dir, que si es demana un crèdit de 30.000 euros, les pimes i autònoms hauran de retornar només 21.000 euros. Això és una de les primeres i de les moltes mesures que de cara als autònoms i als petits empresaris s'aniran anunciant en les properes setmanes i que també s'afegeix a aquesta mesura i a aquest anunci que ha fet l'Ajuntament de Vinaròs de l'exoneració durant tot l'any 2021, així que estem parlant ja d'un any i mig que no pagaran les terrasses dels bars i restaurants de la ciutat de Vinaròs. I d'altra banda, com també comentaves, la possibilitat d'ampliar les terrasses quan es puga permetre de nou en els restaurants, no? Efectivament, això sempre ho hem dit, sempre que existisca la possibilitat i per part de la policia local s'examina la zona i se facilita el pas i que a nivell de seguretat i d'emergències no hi hagi cap tipus d'impediment, l'Ajuntament de Vinaròs dona l'ok, podríem dir, o el vistiplau que aquesta terrassa se pugui ampliar de forma, podríem dir, excepcional, perquè estem en una situació excepcional i entenem que els restauradors, veient minvats els aforaments, sobretot a interiors i també exteriors, intentar que puguen treballar el millor possible en les millors condicions possibles a pesar del context que estem vivint. Doncs bé, si no hi ha cap altra pregunta, donaria per tancada la roda de premsa. Moltes gràcies i bon dia. Bon dia. Gràcies.